L'Elàstica, amb Eduard Díaz, Cristian Romero, Sergi Pozo, Nil Remus, Àngela Llach i Àlex Sabater. Molt bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes al primer programa de l'any. I sí, amics i amigues, el 2026 l'estrenem com s'han d'estrenar els grans anys, sent supercampions. Ahir, en un partit vibrant, intens i carregat d'emocions, en aquest invent surrealista de la Federació de portar la Supercopa al mig del desert, el Barça va tornar a fer el que millor sap fer, guanyar. I ho va fer contra el Real Madrid, per 3-2, en una emocionant final. I ja ho sabeu, qualsevol títol guanyat al Madrid doncs val per 2. Per tant, avui la felicitat és doble, el somriure és ampli i el pit està ben inflat. Perquè el Barça ha fet una competició excel·lent de principi a fi, primer superant l'Atlètic a la semifinal i ahir a la gran final passant per sobre dels blancs quan tocava passar-hi. Amb un joc que enamora, elèctric, valent, ofensiu i amb una pressió altíssima i una idea clara. Tot allò que defineix des del primer dia l'etapa Flick. És cert que van patir el tram final, el Madrid es va volcar dalt, érem un menys i a sobre va sortir Araujo, però que no ens venguin pel·lícules, la superioritat durant el gran part del partit va ser manifesta. Control absolut de la possessió, amb percentatges gairebé vergonyosos pel Real Madrid i una defensa blanca ballant al nostre ritme. Futbol de domini, futbol d'autor, futbol de campions. Però és que no tot es resumeix amb la consecució d'un títol, sinó que s'acaba d'anunciar fa tan sols uns minuts que el Real Madrid, que Florentino Pérez acaba de fulminar a Xabi Alonso i ha nombrat a Arbeloa, un vell conocido de l'època daurada del Barça, com a nou entrenador del primer equip. I la veritat és que, més enllà de la immediatesa, no ens ha sorprès la notícia. Les declaracions d'ahir de Xavi dient que tampoc era un títol tan important i celebrant haver competit ja mostraven que era un projecte totalment en declivi. De fet, la solució tècnica d'ahir de Xabi Alonso va ser sortir amb 5 defenses i amb el seu davanter perseguint Frenkie de Jong com si fos la seva ombra. Sincerament, no tinc clar que fos això el que buscaven quan el van fitxar del Bayer Leverkusen. Sigui com sigui, encetem aquest 2026 amb energia, amb confiança i amb il·lusió, i esperem un any més seguir sent el talismà del Barça. Nosaltres, com sempre, cada dilluns aquí oferim-vos una hora de futbol, de Barça i de diversió, fugint descaradament de l'objectivitat, destil·lant passió blaugrana i sense comprar cap relat que no sigui el nostre. Visca el Barça, visca Catalunya i que arrenqui l'Elàstica! Molt bona tarda, Nil Remus. Molt bona tarda. Edu Díaz. Què passa? Sergi Pozo. Molt bona tarda. I Àlex Sabater. Bona tarda, nois. Edu, t'he vist trapella, T'he vist trapella. Mira, amb el tema del conocido i tal, compte, Mira, perquè saps què passa? I tot això ha sigut ara, Màgia, Màgia. Perquè Màgia, el temps. Sí, el cabró d'en Florentino podria fer fora la gent abans de les 7 i teníem l'editorial feta des de l'FTP. He anat a Cal Àngel avui, he dinat allà i tal, i he fet l'editorial a ben dinat, i mira, ara en Nil m'ha dit: tu, que han fet fora en Xabi Alonso, i no fotis. I mira, ho hem rectificat, però bé. L'Elàstica, que segueix sent, com has ben dit tu, el talismà del Barça. Les coses segueixen sortint bé, sí que hem tingut moments d'altibaixos, però ara estem en un grandíssim moment. El Barça és campió, supercampió, i el Madrid que va aglomerant males notícies, pèrdues, un Mbappé que sí que no, i ara, doncs, Xabi Alonso destituït, que en parlarem més endavant, però ara sé que tots, després d'aquestes 2-3 setmanes que hem estat sense fer el programa, trobem a faltar parlar del Barça. És un gran moment per parlar del Barça, i anem a fer una mica el post-clàssic, que ara el tenim molt recent. Hi ha moltes coses a comentar. Primer, volia preguntar-vos una mica què us va semblar el partit. Jo crec que tots estem d'acord que va ser una primera part millor que la segona, però crec que un Barça amb una bona imatge i al final del partit uns gestos de l'equip madridista que també haurem de comentar. Uns gestos molt madridistes. Equipo senyor, no?, que diuen? Sí. No va ser-ho gaire, doncs, la veritat. No te va agradar, Pau? Jo, a mi... Ja allò de la gent que es treia la medalla, que no van fer-ho gaire, em sembla, no sé, un gest molt despectiu, perquè al final ets el segon i no per això has de sentir-te malament o treure la medalla en plan, merda, no? Al contrari, al final has aconseguit superar 2 equips més i ets el segon. Bueno, això, tenint en compte això, a mi el de no fer el passadís, que no ho fan mai, no, o sigui, el Madrid mai ens fa el passadís, i li van fer nosaltres, i nosaltres sempre els fem el passadís, sempre. Això és una cosa que mai entendré, que sempre van d'equip senyor i sempre tenen els collons de no ficar-se on han d'estar.
I a mi el gest de Mbappé fent així, si enfadant se'n van, què hem d'anar-los a fer el passadís? Va, home, vine cap aquí, en els seus companys, em sembla vergonyós. A més, Mbappé és un jugador que mai he tingut cap mena de queixa a ell. Els seus companys i el seu entrenador, Xavi Alonso ja estava posat per fer el passadís, vull dir que ja és una imatge més de com Xavi Alonso no controla el seu vestuari, perquè per més que un jugador... Tu t'imagines a Gavi, bueno, a Rafinha dient-li Flick, marxem, i Flick dient-li, vale, marxem. Sí, home. No, jo vaig quedar sorprès amb el tema dels gestos al final, jo crec que tothom una mica, i d'Mbappé probablement hagués sigut dels últims jugadors que m'hagués esperat. Sí, si tu fa un Vinícius ja estàs acostumat a que t'ho faci, però... Fins i tot Bellingham te l'hagués comprat perquè té aquesta doble cara, però Mbappé no m'ho hagués esperat no, mai. Jo tampoc. Bellingham és un tio bastant sobrevalorat, la veritat. Així ja la tires, no? I analitzant bé el partit està fatal, Sí, analitzant el partit, sí que és veritat que potser la Supercopa és el títol potser amb menys importància, però moralment en els jugadors guanyar el teu màxim rival un títol, jo crec que deu ser un xut d'energia. I comences l'any a tope. Però és que és això, al final tu pots perdre els dos clàssics de Lliga, que pots guanyar la Lliga igualment, però tu perds aquest clàssic i perds un títol, vull dir, al final ens interessa molt guanyar aquest clàssic. Tot i que fos un gamper, és un clàssic, l'has de guanyar sempre. Vull dir, l'has de guanyar sempre, però és com que té alguna més guanyar una final. I recordo que l'any passat va ser un xute d'energia espectacular. Va ser un abans i un després la Supercopa contra el Madrid, els vam guanyar, i a partir d'aquí el Barça va tornar a millorar. Recordem, n'hem parlat més d'una vegada aquí, que al final d'any del Barça de la temporada passada va ser un desastre, vam tenir un mes molt i molt dolent, i va venir aquest clàssic i tot va tornar a canviar. Jo crec que ara els jugadors ho saben. De fet, el mateix Rafinha al final del partit ho va comentar, que seria un xut d'energia brutal per tota la plantilla per afrontar el que queda de temporada. I de moment, abans d'aquest partit del Madrid hi havia una dada que és important repassar, i és que el Barça portava un mes i una setmana sense rebre un gol. És veritat, vam rebre dos, és el Madrid, tots ho acceptem, al final vam guanyar, però el Barça, un dels problemes que havíem comentat aquí és que estàvem molt febles al tema defensiu, i crec que és una cosa que de veritat està millorant. Bueno, però jo també crec que no hi ha hagut cap equip. Pensa que portes un mes i pico, però és que no has tingut cap partit així, diguéssim, d'alt rendiment. Home, un Espanyol era complicat. Hem jugat contra equips importants, l'Atlètic. Però l'Espanyol no ens anem a enganyar, que vam quedar en porteria 0 perquè va baixar un déu del cel, que es diu Joan Garcia, i ho va parar tot. Recordem que el partit de Lliga contra el Madrid no hi era Joan Garcia. Correcte, ni Rafinha. Clar, sí, de fet, ahir era el primer clàssic de Joan Garcia. I segurament el primer de moltíssim. Va aturar una bastant i les dos del final, sí. Jo el que voldria dir és, més enllà de tot això que està dient, jo faria una visió global, diguéssim, sobretot el plantejament de Xavi Alonso, el que he dit el Miquel Editorial, sortir amb 5 defenses, posar a Gonzalo a perseguir per tot el camp a De Jong. Això t'ho fa el Getafe, t'ho fa l'Osasuna. El Madrid és complicat que et faci això, però més enllà d'això, la primera part hi ha moments que tenim 80-82% de possessió, ells ni la toquen, corren darrere la pilota tot el rato. 78, crec, al final. Llavors, és una bestiesa acabar 2-2, és a dir, és un encert individual de Vinícius, un golàs, i l'altre és un córner que hi ha un rebot, que no sé què, un córner que no seria pitat, per l'hora és igual, et fan un gol, no? Vull dir que realment tu ets Xavi Alonso o tu ets el Real Madrid, surts amb aquest plantejament de merda, sí, d'equip petit, i et carden 3 gols, i no te'ls fan al final quan estàs volcat, que Rashford podia haver marcat, és a dir, et fan 3 gols durant el partit. Per tant, és que no va ni funcionar el que va fer Xavi Alonso. Però, per tant, però estem amb lo de sempre, o sigui, el Madrid, el que és aportar joc vistós i així, pocs partits se li han vist. no, però estem parlant de jugar amb 5 defenses però vull dir, partits vistosos del Real Madrid que juguin bé, jo l'únic que recordo així ara per sobre és el que van jugar contra el Girona l'any passat. Bueno, i aquest any el de l'Atlètic Club, que és el partit que es va aplaçar per ara a la Supercopa, van jugar bé, van guanyar 0-3 amb Mamés, també. L'Atlètic Club aquest any tampoc. Però vull dir, sense jugar un gran futbol estan allà, vull dir, Álvaro Carreras arriba a marcar aquella i eren 10 contra 11 i tota una pròrroga per jugar. No, era penaltis directament, no hi havia pròrroga a la final. A la semi tampoc. No, el que jo volia acabar de dir és, que també heu parlat, jo crec que a nivell defensiu la defensa del Barça ens dona per guanyar títols en aquí, per guanyar la Lliga, per guanyar la Copa, però jo penso que Europa no ens dona la defensa que tenim. Bueno, no ho sé, jo crec que el Barça ara ho tenim bé per repetir una mica el de l'any passat, però a Europa veig que, de fet, els partits que hem tingut de competir amb el PSG, amb el Chelsea, amb el qui sigui, hem palmat tots.
Llavors, bueno, no ho sé, ja ho veurem, És veritat que la temporada és llarga i al final, mira, el Madrid va guanyar aquella Champions sense jugant fatal. Mira, jo t'ho puc arribar a comprar, però jo recordo, per exemple, la Champions del 2018, on el batacazo d'Anfield realment era Messi i Ter Stegen contra Europa. Jo crec que aquest any tenim figures destacades a totes les línies, ja pot ser Joan Garcia a la porteria, que per mi és un dels millors del món, tenim a Eric Garcia a la defensa, que és un dels millors del món, tenim a Pedri al mig del camp, que és el millor del món, i tenim a Rafinha, Lamine Yamal, que són dels millors del món a dalt. Per tant, normalment, si us ho pareu a pensar, un equip que guanya la Champions normalment és que té 3-4 peces espectaculars i un equip que mig acompanya. I per fi ha canviat una cosa, que és lo de la línia defensiva. Ara ja no és tan exagerat com al principi de temporada, que ja aquí l'Elàstica reclamàvem que potser ja havia arribat el seu fi, que tots els equips ja ens analitzaven i ja sabien com fer-nos mal. Ara es veu que, bueno, la pots tirar endavant, però ja els jugadors ja no és una línia des del I Rafinha, Clar, sí, bueno, i el de Rafinha, que és el que ho comença tot pressionant. És el que t'anava a dir, crec que el gran canvi és... I Ferran, també. Sí, que es fa molt bé la pressió en atac. De fet, ahir al Madrid podies comptar fins a 3 i abans de que acabessis la compta el Barça ja havia recuperat amunt. Sí, era pilotes, de fet va patir Covarsí, i per Covarsí no va fer un gran partit, no. I va patir molt amb Vinícius pilotes llargues de Courtois, que Vinícius n'hi ha una que la va guanyar i tot. No, jo el que sí que vull dir, ja sabeu que jo a Espanya no m'acaba d'agradar massa que guanyi coses, però jo no puc entendre com dels 4 centrals que hi havia ahir, que tots eren, sí, dels 4 centrals d'ahir, dels dos equips, 3 estan a la selecció espanyola. En Husen aquell, Covarsí... Asensio, el comptes? No. No, Asensio no sé si hi és. No. Bueno, No, crec que sí que hi és. Però bueno, és Asensio, espanyol, per tant. Però no, em refereixo que el que estava millor és Eric Garcia i no va al Mundial. Sí. Llavors jo penso que De La Fuente... canviarà, Home, jo penso que almenys Joan Garcia i Eric Garcia han d'anar al Mundial, perquè si no... Joan Garcia ja està convocat per la finalíssima. Sí, això Ah, sí? Ha com a sortit? tercer porter. Però no ha sortit això encara, no? Sí, ha sortit. No sé si era oficial o que es deia que... No, jo crec que no, Jo recordo que al Chiringuito van parlar i era notícia no sé qui, però en principi sí que Joan Garcia anirà convocat i van fer la mena de tertúlia de preguntar si els hi semblava Home, és que Joan Garcia, per exemple, l'altre dia es deia el partit contra l'Atlètic Club també servirà per veure quin porter val més la pena, i Unai Simón, no m'hi perdonareu, però... Jo entenc que per jerarquia anirà seguríssim, Unai Simón anirà seguríssim, sí, la cosa és, a veure si és titular o no, però a la vegada crec que, comptant que Unai anirà sí o sí, han de ser Unai, David Raya i Joan Garcia. Crec que fins aquí, i després ja el tema Robert Sánchez ja ho veurem, no? Però... I és que a mi em perdonareu, però a mi si volem guanyar el Mundial, si has de portar els millors, el millor Joan Garcia, i ja està. Bueno, a mi la jerarquia... Bueno, abans te compro David Raya, però per mi sí, no, haurien de ser ells dos i el tercer que sí, qui els doni la gana. Sí. Però si volem guanyar el Mundial amb els millors jugadors del món, Clar. el millor jugador del món comporta agafar a Joan que al Garcia. final al Mundial són 7 partits. Clar, però 7 partits, és que són 7 partits que s'està al màxim. Qui te dona el màxim nivell de tots aquests partits? Està clar, però com Espanya ve de guanyar i té una plantilla guanyadora, Sí, un bloc. també a vegades és difícil treure un jugador que ara potser està pitjor, però amb la selecció ha sigut important. Com a entrenador és difícil de gestionar aquestes coses. Com li expliques tu a Unai Simón? Però mira, jo la porteria te puc dir mira, però Eric Garcia és un tio que et serveix de lateral, de central i de mig centre. No, anirà 100%. És que jo trobo increïble que no estigui a la selecció. És que t'ofereix massa i massa bon nivell en qualsevol de les posicions. Per quin lateral dret porta? Normalment. En principi anirà Carvajal Marcos i Marcos Llorente. I Pedro Porro. Que Marcos Llorente va fer un partit de semifinal increïble. No, Marcos Llorente Sí, està com una puta cabra, perquè està com una cabra. Sí, però és el que Però com a aguanta bé. central potser sí que és el que s'hauria d'emportar. Sí, no, i a part te pots jugar de pivot també. Amb un Rodri que anirà 100% i no sabem com li respondrà el físic, és que Eric et serveix en qualsevol Jugadors comodí. polivalents sempre en selecció són importants. Jo vaig arribar a dir que Huijsen era molt bo i Sí, cada cop m'acosta més creure. Està costant, la veritat. Perquè t'hi sembles una mica, no? Per això vas dir-ho. Segur. Cada dia te busquen Tenim la més. mateixa altura. Jo a Asensio no, vaig dir així és coses guapets. i estan passant. Sí, però justament ahir a mi m'ha agradat. No, de fet ahir va fer-ho Asensio pas molt bé. malament. Però se li dona Va ser molt el millor millor, central del Madrid. però se li dona molt millor mirar-se a la pantalla i fer així. Va fotre I una entrada, si us envia una foto no l'obriu, eh? Ja, no. Li va fotre una entrada A Pedri increïble. Hòstia. sí. Però increïble. A mi m'ha semblat De Ramos. increïble la d'Álvaro Carreras A Lamine Yamal. A Lamine que no va ser res, però després la falta aquella que s'ha vist molt al clip de Frenkie de Jong, que no toca, crec que és a Tchouaméni,
que el rossa i Tchouaméni fa i es tira a terra. I per vosaltres era vermella? Sí. En directe ni de conya, i quan vaig veure la repetició sí. O sigui, la foto, ell patina, no sé, la foto és... La zona és molt perillosa. Per mi la targeta és claríssima. Però jo crec que Munuera, el madridisme, no li pot retreure res, ho va intentar tot. No. S'ha de dir, generalment a favor del Madrid, però ahir l'arbitratge va ser dolentíssim, molt dur, de dir hi ha molt poc nivell. Ostres, a veure, és un àrbit que ja et va sortir fa no sé quant dient, no, és que si expulses a uno del Madrid luego a mi família le hacen... Clar, llavors, tio, això ja saps que... Està condicionat. Clar, jo entenc que aquests àrbits els fica la federació respecte al nivell que deuen tenir, no? O sigui, un Barça-Madrid no el ficaran un àrbit que pensen sí, que... no, o sigui, hi ha una mena de jerarquia. Per exemple, tots els àrbits sempre diuen que respecten moltíssim a Gil Manzano i que és una referència. Per tant, i Gil Manzano sempre és dels àrbits més escollits espanyols per anar a arbitrar a Europa. Suposo que Munuera Montero, a base de mèrit, haurà arribat a arbitrar aquest partit, però no sé què ha fet abans, però el partit molt just. Jo estic segur que una final que hi hagi un clàssic, no hi haurà aquella amb verdura. Es deia verdura, no? Com es deia? Sí, es deia verdura, es deia no? verdura. El de la semifinal, no, el del partit contra l'Espanyol. Contra l'Espanyol. Sí, jo crec que aquest, per exemple, no te'l ficaran. Aquest no pot perquè és català. Perquè és català i després ja te condicionaria que si guanyem nosaltres serà perquè... No, està prohibit, és a dir, el que han fet ara, o sigui, un àrbit de català no pot pitar equips catalans, però ara han posat la norma que si els dos equips són de la mateixa comunitat, els pot pitar. Trobo bé, així Hòstia, un àrbit pot xiular en principi qualsevol equip sempre quan hi hagi dos de la mateixa comunitat. Hòstia, però em sembla que tampoc influeix gaire, vull dir, tu pots ser de la comunitat de Madrid. Sí, però... Tu voldries un àrbit de Madrid per a un Barça-Madrid? No, però vull dir, hi ha molta gent del Madrid per aquí que potser és de la comunitat de Vanès català i t'arbitra el Madrid i és el Madrid. No, això està clar. Algú sap què se n'ha fet de l'àrbit que va pitar el Madrid-Celta? no. Està... Crec que el van trobar en un bosc de Wisconsin. La seva família ho sap? És la pregunta. No sé, a qui també se li ha de preguntar a la seva família si sap on és Arda Güler, que no sé si ho heu vist. Hòstia, sí. Fa molt mal, això de l'os del cul. Sí, allò que rius al principi i però està... no. I a més després de caure fa com un gest de dir he quedat fatal, he de semblar enfadat. Però no sé. Total. Vau entendre lo del final del partit? Arda Güler estava com de central. No. Arda Güler acaba el partit i és el que baixa a buscar la pilota els últims minuts, però la baixa a buscar a la... Però això passa molt, en el futbol. Ho feia Toni Kroos. Els pivots sempre s'incrusten entre centrals per sortir amb la pilota jugada perquè Xavi li demanava a Frenkie sempre. Més peu tenen. No sé, jo crec que el Madrid va tenir moltes dificultats amb la pressió. Suposo que la idea de Xavi Alonso és que un jugador amb criteri eren un mes ja llavors. Sí, però bueno, és que el Barça va seguir atacant, vull dir, a mi em va semblar bé. Total, en el partit van quedar figures assenyalades. Jo crec que cap a bé i cap a malament. Hem dit ja uns quants noms. Jo crec que cap al Barça hem de parlar de 3 noms, sobretot ahir. Cap a bé. I és Pedri, com sempre. I has de demanar perdó, Hem de demanar perdó. Hem de demanar perdó. Hi ha Rafinha, que per mi va ser l'MVP, crec que per tothom, va ser espectacular, però hi ha un jugador que va acabar d'embrutir una mica la seva actuació, però ahir Frenkie de Jong fa una masterclass de futbol, I ganes, o sigui... Moltes gràcies, sisplau. No, si vols et dono la mà, cap problema, però ahir de Jong no me la dones, cap No, te la dono. S'ha de saber perdonar, No, jo perdono. Però... Una mica Mbappé el que acabes de fer, No. O sigui, jo crec que Frenkie de Jong ho vam parlar un dia i ara cada cop estic més convençut, i és que si té a Pedri al cantó és un dels millors migcampistes del món. S'ha de saber perdonar, Saba? Sí. Total, no sé si voleu parlar una mica més de les figures ressaltades del Barça. Jo he de dir que ahir quan si Frenkie de Jong, perdó, posés aquestes ganes de... O sigui, és que anava a buscar pilotes correguent. Hòstia, jo el vaig veure diferent. Li demanem la meitat del que va fer ahir i ja estaríem contents. I no donava cap pilota per perduda, i si està a punt de sortir a banda me tiro i la... Semblava que havien 3 de Jong. Sí, era espectacular. Una llàstima arribar tard en aquella entrada... Ja, bueno. Però bueno, i va anar fort, que a vegades d'això és el típic que deixa la cama. Va ser molt poc princesa per la seva part. I després ja el que parlem sempre, de Lewandowski, primera part, jo recordo estar al minut 40 i dir, me cago en la puta, tio, aquest tio no... Pim-pam. Mare que el va patir. Ja està, no necessita més. No, és que és la diferència amb Ferran, Ferran tingués més gol, perquè Ferran pressiona molt bé, inclús va bé que surti Ferran de revulsiu. Saps què passa? Que Ferran és... Ferran... Sí, però Ferran és com que t'il·lusiona moltes vegades perquè les genera
però... I Lewandowski és com que estàs enfadat amb ell tot el partit, te fa, vinga, pum, cap a dins. I al final, ahir és el que necessitava. Un que va il·lusionar unes quantes vegades i ho va fallar tot el que va arribar va ser Rashford també, I jo em vaig enfadar amb el tema de la pressió al final, no el veia... Jo, a part de que no acabo d'anar a pressionar, que no entenc perquè surts de la banqueta, hauries d'estar fresquíssim, que fins i tot jo potser t'arribo a I amb pressionar. ganes de menjar-se el món, perquè, perdona, però està quasi a punt de confirmar que el Barça pagarà els 30 milions. Sí, per això, sí. Primer de tot això, però és que després, la que falla... Ja. O sigui, tu creus que tens l'ocasió per sentenciar el partit siguent un delanter top mundial, que marques uns gols a vegades que no tenen puto sentit, i davant del porter contra Courtois, o sigui, davant de Courtois, falles l'ocasió més clara de tot el partit, I tenia temps per pensar, o sigui, tens temps per pensar, sentences el partit un 2-4 ja, jo crec que era el minut 89 o 90 i alguna cosa. No sé, a mi em sembla que evidentment no s'han de menjar els fantasmes, però perdó, Saba? No. Però, hòstia, això s'ha de marcar, sempre. Què deia Saba? que jo crec que és un típic jugador anglès. Jo per mi els jugadors anglesos sempre tenen això, que són capaços de fer-te el millor i al mateix temps fer-te el pitjor, però això tots, O sigui... No, al final no ens hem d'oblidar que Rashford en línies generals està complint molt bé. Sí que és veritat que ahir, mira, també va jugar 5 minuts, ja veurem, però el Barça, de fet ho ha dit Fabrizio, està content amb el seu rendiment i és per això que s'està plantejant molt seriament el tema de pagar l'opció de compra de la sessió. Total, per acabar de tancar el tema del clàssic, que el tenim així recent i tal, a mi m'agradaria generar una mica de clip de TikTok, que és el que al final ens agrada a tots, no? Anem a fer una mica de salsa. I avui, si recordem, la primera vegada que vam fer aquest joc, l'Edu poc més s'aixeca de la cadira i dimiteix, no? Però farem les unpopular opinion del clàssic versió Barça-Madrid. Són opinions que cadascú tingui, que cregui que no tothom pensa com ell. Jo, Cristian, tinc una de clara, i és que, a veure què en penseu, Gerard Martín, a dia d'avui, per nivell, en el Madrid jugaria titular de central. Hòstia. És bona. M'agrada. Què en penseu? Home, a Madrid sempre li agrada la Champions i Gerard Martín. Vale, aquest clip ja el podem descartar. No sé, probablement sí, O sigui, tal com estan les coses avui dia, no sé. Sí, jo estic d'acord. Edu, tens alguna? D'un popular opinion, és que a mi em costa molt fer això d'un popular opinion, perquè mai sé si... És a dir, normalment el que penses tu no ho pensa ningú, per tant pots tirar per aquí, cap problema. Jo crec que el Madrid jugaria millor sense Bellingham que amb Bellingham. M'agrada. O sigui, Bellingham el primer any donava unes coses que ara no donen. No sé si és perquè ell ha canviat la forma de jugar, si perquè no crec que tots els equips plantegin com Frenal, no ho sé. A mi veig un jugador que no... Hòstia, el primer any arribava de segona línia, era increïble. Jo pensava, tio, ens han tornat a fitxar el millor jugador d'Europa, jove i tal, i hòstia, ha desaparegut, tio, no? És un bajón important, Hòstia, molt. Bueno, estava el Golden Boy, estava per... Bueno, no sé. Si hagués acabat la temporada com la va començar, era claríssim candidat a la pilota d'or. Potser el nivell que va donar el primer any era irreal. Segurament. Mantenir aquells números... No, i que no hi havia punta, ell tenia tota la jerarquia de 3 quarts. Però veus, això no és un popular opinion, esteu d'acord amb mi tots? No, però, a veure, realment, si li preguntes a una persona aficionada al futbol, igual et diu que no està d'acord. Jo trobo bé, està bé, és bona popular opinion. Pou? Ronny Bargi ahir hauria d'haver jugat per la Yamal. Això no és una... per la Yamal. De titular? No de titular, però els segons 45 minuts com a mínim. La meva popular opinion va per aquí també. Em sap greu, m'estimo molt a la Yamal, però el partit d'ahir, a part de la quasi assistència a Rashford, a Rafinha i a Rashford. La meva popular opinion d'ahir és que Covarsí i la Yamal no van donar el callo. Escolta, un moment. Ostres! Escolta, jo no estic escoltant des de casa. Mira, Pau, escolto cada barbaritat. Està molt enfadat, No, vine tu a jugar amb la calor que carda allà, a tomar pel cul. Tu vas venir un dia aquí a l'Elàstica dient que a partir de l'any 9 canviaries. Íñigo ha vingut a veure? Escolta, sí, tant, em va fer unes abraçades, mare de Déu. Jo crec que encara està abraçat a ell i tot. Portem no sé quants partits que ens marquen 0 gols.
arribem a la final, la guanyem, i ara encara m'estàs tocant els collons. No, clar, si vens a jugar Ostres, contra el però- filial també et Però marcarem Pau, 0 vens gols. com molt guerrer, És que m'estic fent gran ja, T'estàs fent gran? Sí, per això no corro tan ràpid. O sigui, ja notes... És la meva conclusió. Notes una baixada física. Sabeu com els entrenadors del Barça van cap en baix amb els anys? Ens queden calbs, canes... Estic igual. Vale, me'l feia el Jason Saba. Bueno, després, si vols, Pau, em sap molt de greu i sembla una falta de respecte que t'ho digui així d'aquestes maneres, però continuarem després del descans de la mitja part i ja ens expliques una mica més. Així pots descansar, que t'estàs fent gran. Ja tornem a ser aquí. Estàvem recordant amb en Nil el tema de que en Pau i l'Àlex estaven aquí debatint i, bueno, sembla que hi ha una mica de tensió en l'ambient. Mai s'han portat bé, pot ser o no? Ja, és que crec que mai hi ha hagut bones paraules de l'un a l'altre, per tant, mira, jo us proposo una cosa, i és que després d'acabar la vostra tertúlia, que suposo que no quedarà gaire perquè si no, no vull acabar a pals, us diu una cosa maca l'un a l'altre. Vale? Podem fer una pregunta abans a Pau o no? Sí, i tant, clar. No, jo vull saber, Pau, és a dir, tu ahir no vas fer un gran partit, ja ho hem dit. Sí, bueno, depèn de qui li preguntis. Vale. Però llavors, quan tu estàs tinguent un mal dia i veus que al teu costat de cop apareix Ronald Araujo quan estàs jugant tot, què penses en aquell moment? Hòsties, jo penso que hem de tenir més en compte que en el fons són persones i fem el que podem i ja està. És que clar, si no... Sou així... persones que cobreu 8 o 9 milions d'euros l'any. Escolta, sí, jo estic cobrant una puta merda, Sóc el que menys cobra tot el puto No, si no aniries amb logopeda, està clar. Ja, Saba, sisplau, No. Jo no vull dir res. Mira, jo et preguntaré pel Ronald. Com el veus? L'has vist millor després del retiro espiritual aquest que ha fet? Sí, se'l veu més motivat, Sí? és normal. L'únic que, clar, ara confia més en Jesús que amb el Barça, així que... Clar, és que això és que... Vés a saber. És que això... Tens alguna més a dir-li a en Pau o què? No, però que com segueixi així poder també haurà d'anar amb en Ronald a fer un retiro espiritual. Escolta, jo crec que t'estàs passant una miqueta, no? A veure si t'hauré de ficar oques grasses perquè entenguis les coses. Vale. Va. No, mira, jo confio en que ho faràs bé, però t'has d'espavilar una mica. Això és lo maco que li havies de dir? Sí. No me serveix. Digue-li alguna maco de veritat. Passo palabra. Àlex, sisplau, tens l'oportunitat. Tenim aquí a Pau Covarsí. Mira, Pau, jo sé que seràs un gran central, però No, hauries és igual, d'Eric. tallem el pro. Crec que ens ha penjat ja. Sí? No té ganes de parlar ja, està enfadat. Mireu, el que no està enfadat és Jo Cancelo. Jo Cancelo do Portugal. Per què? Perquè torna al Barça. Ara ja s'havia parlat fa uns dies, Fabrizio ja havia donat el Here We Go, però també sembla que s'estan alineant els astres mentre fem el programa estan passant coses, com diu Gerard Romero. S'ha oficialitzat que Cancelo ha passat les proves mèdiques i per tant és nou jugador del Barça. Us vull preguntar, ja el coneixem, tenim dades d'ell, vull dir, ja l'hem vist en el Barça, per tant podem donar una mica la nostra opinió. Jo crec que és el clar exemple de jugador que pot fer donar descans a jugadors importants de la plantilla. Jo estic amb tu. Ja que pot jugar de lateral dret, lateral esquerre, inclús de pivot, i pot fer que, jo què sé, Eric Garcia descansi, que Koundé descansi, que Baldi inclús descansi. Crec que estem tots d'acord de que no pot ser que Koundé no tingui competència. Potser no és el lateral que ens agradaria, és veritat, potser buscàvem alguna més. Jo, per exemple, sóc un enamorat de ràtio. Jo ja vaig dir aquí el tema de Joan Garcia, jo sóc un enamorat de ràtio. Si passa, i és molt bo, ja ho també estaves en Barrios i en molts. Bueno, clar, a mi m'agraden molts jugadors, però aquest per mi és una cosa realista, és un El lateral. Ràtio qui és? El del Rayo Vallecano. El romano, El romano. Jo portava el cap lila, el cap blau. Sí, és un tio especial. Sí, va fer un molt bon partit contra el Madrid, molt bon I partit. en general està fent molt bona temporada la defensa del Rayo, o sigui, tant Pep Echevarría com Ràtio. A mi Ràtio m'agrada molt i espero que en algun futur pugui arribar a sumar, no sé. Però, tal com ha dit en Nil, jo estic content perquè s'hagi pogut trobar una solució en un mercat d'hivern molt difícil, perquè al final tots els jugadors tenen el seu compromís amb el seu equip i tal, i Cancelo, més que per mal rendiment, crec que hi ha com una mena de divisió entre club i jugador. Per tant, no és que agafem les sobres d'un club, sinó que és un jugador que sempre ha mostrat moltíssimes ganes de venir i que probablement no està en el seu prime futbolístic, però que segurament tindrà bon nivell. De fet, porta mitja temporada fent entrevistes i fent firmes i coses amb la samarreta del Barça, i amb la samarreta de la temporada passada en la qual ell no estava al Barça. Per tant,
No, i que l'Inter tenia una molt millor oferta. Clar, o sigui, jo per una part estic content de que pugui arribar Joao Cancelo i hem vist les seves coses bones, però el problema és que defensant és un flam, coses com són, comentari que Saba diria, de fet te deixo que mentre estic jo ara criticant diguis alguna de Joao Cancelo. No, jo Joao Cancelo ja us ho he dit abans, em sembla un fitxatge molt pla. Pot sortir bé, sí, però defensa bastant malament i tapa menys quan tanca. Jo penso que al final, sapient el que ha pogut arribar a fer Hansi Flick amb els jugadors del Barça que venien amb un nivell baix, potser Covarsí no és el cas actualment, però sí que podem parlar d'Eric Garcia si aconsegueix fer alguna similar, o amb Gerard Martín, cuidado, que Gerard Martín està pujant un nivell que no sabia, ningú s'esperava que tingués. És que Gerard Martín no es digués Gerard Martín i es digués Pau Covarsí i amb el seu rendiment seria titular per davant seu. Com? Per tant que si Gerard Martín no fos Gerard Martín, vingués del Cornellà i tot, o sigui, que si no passés l'estatus ara mateix jugaria estaria... Gerard Martín per ara que acabes de dir això, després, ara de acabarem de parlar del tema de Cancelo, però no he dit les meves en popular opinió, després les diré. Però un moment, jo Cancelo jo crec que no ve per ser titular. No. Llavors, ve per té condicions ofensives i ens pot servir com a... Però és que ja tenim un lateral empanat, tenir-ne dos, però no jugaran mai junts. Jo veig una alineació amb Koundé i Cancelo. De fet la temporada que va estar Cancelo aquí és el que passava, per la dreta Koundé i per l'esquerra i què érem, un coladero. Sí, però a veure, no sé, ja us dic, jo crec que no hem de mirar com un fitxatge de dir ens estem jugant la vida, al final 4 milions són. Sí, són 4 milions d'una sessió de 6 mesos, cap mena d'opció de compra, és un jugador que té moltes ganes, que s'esforçarà moltíssim segur i que t'omple el que ha dit en Nil, lateral esquerre, lateral dret, interior. Per tant, si el necessitem, allà estarà. Si no el necessitem, doncs no jugarà. Però esperem que sigui un reforç important pel Barça, ja ho veurem. I és el que anava a dir, això. Si no el necessitem és molt bona notícia. Trobo que és un bon reforç, que és per donar descans a Koundé, i que si al final Hansi aconsegueix que millori una mica l'aspecte defensiu, que és el que tenia el gran problema, direm, doncs jo crec que és una bona peça pel Barça, igual que ara que això que dèiem abans, que Rashford el fitxem, potser al final de temporada no sé què et podria arribar a costar Cancelo, però si ho fes bé podries arribar-te a pensar aquesta opció de compra. Per serà un jugador de 30 anys, ja ho veurem. Per sort, això no t'has hipotecat, tu no has firmat res, vull dir, vindrà 6 mesos i fins aquí. Dit això, no sé si voleu dir alguna cosa més de Cancelo, però volia dir les meves en popular opinion, perquè no n'hi havíem pensat. Jo en tinc dues. Una és jugar-me-la bastant i probablement em poden caure insults, però és que de veritat ho penso, i me la jugaré. I una és, la tenia apuntada però és que me la sé de memòria, una és que jo crec que si li acompanya el palmarès, crec que amb tu Pozo ja ho he parlat, sí, hòstia, si li acompanya el palmarès, Pedri, si continua amb el nivell que té, que ara ja porta una molt bona temporada amb un nivell lineal, serà millor jugador en la història que Xavi i Iniesta. Això és una popular opinió? Bueno, és que això, jo crec que si ho parlem... Home, és que és una barbaritat, perquè probablement Xavi i Iniesta són els millors migcampistes de la història. Jo ja ho he dit mil vegades en aquí. Jo crec que no està clar, jo crec que és una bona... És a dir, jo no m'hi jugaria calés, No te la firma la majoria de la gent. Històricament pesa molt tot el que ha guanyat Xavi. Tio, mundials... Però tu t'acaba, Pedri t'acaba amb 3 Champions i un Mundial, que és el que tenen ells dos com a títols importants. És que és molt difícil, És molt difícil, però jo com a jugador... I a nivell futbolístic, jo no sé què dir-te, potser me faltaria tornar a veure a Xavi i Iniesta. Pues a mi a nivell futbolístic em sembla els 3 ajuntats en un. Jo és el que anava a dir. Per mi és l'excel·lència feta migcampista. Sí, Busquets, Iniesta i Xavi. Per mi Pedri és la tranquil·litat de Busquets, la creació de Xavi i la màgia d'Iniesta. I al mateix temps la recuperació de Busquets. Sí. Estic totalment d'acord. Com podríem millorar Pedri? Que fos més golejador? És que tampoc ho eren cap dels 3. Per millorar Pedri l'únic que pots fer és ficar-li 3 pams més d'altura i... Però tampoc ho necessita perquè és molt intel·ligent. No. Pilotes aèries tampoc és les que... Vull dir, te la robarà quan la tinguis al terra. És que no... Lògicament que les lesions el respectin, que és un condicionant que sempre ha tingut a la seva carrera, que quan Pedri es lesiona, Iniesta i Xavi no eren de lesionar-se tant. No. I Pedri de moment
té trams que es perd. Xavi crec que es va tancar els creuats. Sí, Xavi va tenir una lesió molt grossa. Bueno, Iniesta també va tenir una Pot ser, lesió. però- Iniesta, de fet, a la temporada del Mundial, que crec que ho vaig dir aquí una vegada, tothom demanava el Balón d'Oro per ell, però va estar pràcticament tota la temporada lesionat, menys en el Mundial, que marca el famós gol. Però bueno, això era una d'elles, ja en parlarem, esperem que Jo te la puc arribar a comprar. no m'equivoqui, però és que de veritat crec que mai havia vist un migcampista tan complet, per tant esperem que continuï així. De fet, si el Palmarès l'acompanya, no és que sigui millor que Xavi Iniesta. És que podria ser el millor de la història. És que podria ser el millor de la història. A veure, ojalà, tant de bo. Sí, tant. I l'altra, que aquesta no sé si me la comprareu, però jo crec que sí, i és que Rafinha ja ha fet i està fent mèrits per ser recordat com a brasiler llegenda del Barça i entrar a la llista de Romario, Rivaldo, Neymar o Ronaldinho. Per mi té una cosa molt positiva al seu favor, i és que ha canviat la dinàmica. O sigui, el Barça fa molt de temps que no guanyàvem res, i des de l'arribada de Rafinha tornem a ser un club guanyador, i molt té a veure amb l'actitud que transmet. A mi Rafinha és que m'encanta. O sigui, Jo me'n recordaré d'ell ja tota la vida, Sí, si es retira no. demà ja està, Home, si ens en recordem de Paulinho o de Luc de Jong, Per això. ens podem arribar... Paulinho. No, però jo, brasiler de la llista jo estic molt d'acord amb tu i trobo que si aquest any li haguessin donat algun dels reconeixements que se'ls hauria d'haver donat, perquè per mi Rafinha era la pilota d'or, jo crec que... És que aquesta generació falta que guanyi una Champions. El Barça necessita guanyar una Champions per... Jo crec que si aquest any guanya la Champions al Barça, el Mundial decidirà si és Rafinha o Pedri el que s'endú la pilota d'or. Pedri. Sí, Sí, Pedri. jo estic No, totalment vull dir, d'acord. pensava que potser ficaves a la Costa molt, És que la Lamine Yamal últimament està bastant... A veure, és molt Digues, bo, digue-li està molt bé. alguna cosa. No, és bo, està molt bé, però li falta El nivell pilota Però jo d'or. crec que tenim, És que li fan un 2 per 1 cada vegada. Sí, jo crec que ha tenim canviat. la vara amb la Però és que- Lamine molt alta, perquè el partit d'ahir de Lamine és bon partit. És notable, és notable. Clar, si Sí, però a veure, és que hem vist... Clar. És que venim de veure el Lamine de l'Inter, sabem del que és capaç i lògicament li hem de demanar el nivell que volem que arribi perquè sabem que pot arribar i al final és un jugador que ha de lluitar per la pilota. Però clar, ara li foten un 2 contra... És que cada jugada... Bueno, vull és que dir- a Messi li fotien 3 tios a sobre i se'ls ha tret. Ja, però no veurem una no, cosa igual. clar, o sigui, amb Messi oblidem-se'n, és a dir, oblidem-se'n, el segon tio que porta més gols del Barça són 240 gols, i ell ha fet 650, no ho veurem mai més amb Messi, Que vull jo dir, el que crec és que oblidem-se'n. si tu vols ser pilota d'or, t'han de posar 2 tios i que te n'hagin de posar un tercer. Saps què et vull dir? Perquè en Pedri li fotran poder 2 tios a sobre i Crec que ho i prefereix. sortirà. Pedri saps? prefereix. No Llavors, jo per mi Pedri està un pas per sobre ara de la Yamal en quant a mèrits per guanyar Per la mi, Pilota d'Or. importància dins del club, segur. És que, ja us dic, i inclús Rafinha també per importància crec que està per davant de la Minya. I jo crec que tots ho hem parlat, que al final, en el moment en què el Barça aquesta temporada ha anat malament, que tampoc va ser anar malament, perquè van perdre 2 partits contra el Sevilla i contra el Madrid i ja està, al final són els partits en els quals Rafinha no està, i en el que ha tornat Rafinha, Joan Garcia i Pedri en el seu millor Ja nivell, és que anem volant. Sí. I és que ahir, el partit d'ahir, la primera part anem volant, i la segona, i perquè ens adormim en els És en equip defensa, que aspira perquè... a tot, sincerament. Vull dir, jo a principi de temporada sí que era una mica més optimista amb el tema de Champions, que al final el que havia passat l'any passat era molt complicat, Normal. però segueixo pensant que som un equip suficientment gran com per arribar mínim a semifinals de Champions. jo Competir seguríssim. Després, clar, la Champions és el que parlem sempre, si és que és una loteria i només la guanya un, hi ha moltíssims equips en forma, ja pot ser Manchester City, pot ser Bayern de Múnich, pot ser un Arsenal que va volant, vull dir que això també és una equació que no només depèn del Barça, això. Vau veure el gol de Harry Kane ahir? Sí, Buah! acaba d'arrencar una mica lent, però després l'enganxa allà, Déu-n'hi-do. Tota l'esquadra. La vaig veure. Mira, de fet, ara que has tirat això, podríem tirar una mica de Signes Lligues, perquè fa setmanes que no ho toquem i hem d'actualitzar-nos una mica. I justament el primer que tinc preparat és, bueno, a la Lliga Alemana, el Bayern 8, Wolfsburgo 1. Déu-n'hi-do. O sigui, lo de Lliga Alemana és, Estan jugant al modo carrera, en modo aficionado, aquesta gent. li porta 11 punts al segon. Ja ho comentem cada setmana, que és la lliga més intranscendent de les 5 grans lligues. Després, per destacar un altre partit, hi ha el Borussia Dortmund 3 i Eintracht 3. Va ser el del divendres, aquest. El del divendres. Sí, és veritat. Després a Itàlia tenim el partit destacat de la jornada, un Inter 2, Napoli 2, que això fa que l'Inter es reafirmi com a líder, a 3 punts al Milan, i és una lliga que estarà a 3, entre Inter, Milan i Napoli. Després hem tingut molta copa aquest cap de setmana,
I a la Copa de França va destacar un partit que és el Lille contra el Lió, amb un golaç en el debut d'Hendrick, no sé si l'heu vist. I vaig veure la que prova a 40 metres. I la carta del palo. Sí, no, la para al porter. La para al porter, sí, vaig veure. I, bueno, pot ser que... Què penseu d'Hendrick? Creieu que té... És una bona operació pel jugador, jo crec, però no ho sé. No... El Lió sol ser un equip així... Hendrick me recorda una mica a Fermín en algunes coses de fumable. O sigui, Hendrick té 40 metres fumable, ell xuta, no s'ho pensa dues vegades. Això pot ser bo o dolent, a vegades la presa de decisions compta. M'agrada. Sí. T'agrada? Té condicions, és molt jove també. Sí, té 20 anys. Home, jo per mi és més bo que Maston Tonto, aquest. Bueno, i que Vitor Roque, no? Tigretón. Ojo, Vitor Roque segur. Ojo, Vitor Roque, que està bé amb el Palmeiras. L'altre, sí, clar, sí, ja han prohibit els tigretons allà a Brasil. També hem tingut la Copa d'Inglaterra, la FA Cup, que diguéssim que és com la Copa del Rei d'aquí, perquè recordem que ja hi ha dos copes, la FA Cup i la Carabao. Tenim com a partits destacats el Macclesfield, que és un equip de 6ª divisió, que va eliminar 2-1 al Crystal Palace, no ho havia vist, això. que era el vigent campió de la passada. Has vist des de quan no passava? O sigui, fa 106 anys que un equip no professional no eliminava el vigent campió. És que són les coses del futbol que no això ens agrada t'expliquen. tant. Sí. És així. Després tenim la victòria voltada del City 10-1 contra l'Exeter City, destacant el gol de Semenyo, que és el fitxatge estrella d'aquest hivern, que han sigut uns 70-60 milions, i ja ha debutat en gol. I acabem amb una cosa que no és sorpresa, que és que el United cau eliminat 2-1 contra el Brighton. Això el United... Que per cert no n'hem parlat, però Amorim també fora. Ja està fora, sí. Ara està sonant Michael Carrick, una llegenda de... Sí. I a Xavi Alonso, si volen. Sí, ara està... I Xavi Hernández. També. Xavi Hernández ja havia anat allà, no? A Manchester, ara. Havia sonat. Sí, ha sonat bastant a principi de temporada, no? Ara Xavi és el típic que sona a tots els equips. Sí, però crec que no és el millor projecte per intentar reafirmar la seva carrera d'entrenador. No. A mi em sap greu pel xaval aquell del cabell llarg. Sí, no, al final es farà unes estrenes que li arribaran al cul. No són 4 partits sense perdre, són 4 partits guanyats seguits. 5. I quasi ho fa l'Espanyol, que va empatar un contra el Llevant. Ah, sí, és veritat. Sí, mira, ara que comentes això, per acabar la Lliga Espanyola, tenim el Girona, que va guanyar 1-0 contra l'Osasuna i ja és 13è. Un equip que... Bona ratxa el Girona, És un equip que ha estat tota la temporada en zona de descens. I sense Unagi, Jo ja vaig dir que si salvaven no em semblava malament. A partir d'aquí... A mi m'agradaria que es salvessin, Sí, no, però sense que donin gaire problema. Salvar-se sí, però... Sí, però ja està. estem d'acord, Pau. I per comentar... Estan bé tretzens, però... Sí, va bé. Un equip que està en forma, que segueix tota la temporada, així és el Villarreal, que guanya 3-1 contra l'Alavés, i vull destacar el nom de Moleiro, que pot ser una de les sensacions d'aquesta lliga. Jo aquest tio el veig com... És un estil Pedri. És literalment la regent de Pedri. És la regent de Pedri, però ara s'ha escurat cap a l'extrem esquerre. S'assemblen molt, Sí. Realment, de cara. El perfil és molt similar. S'assemblen molt. És més Pedrito. Sí, aquest serà un guantuatge Sí. seguríssim. Aquest acaba en un equip gordo, ho saben. A veure si fem una mica de... És perfil Barça, Sí, a mi m'agrada. El van fitxar aquest any de les Palmes. De les Palmes. Sí, de fet, ha sigut el reforç per Àlex Baena i ja està rendint quasi que millor, o sigui que Déu-n'hi-do. I per acabar tenim el Llevant 1, Espanyol 1. L'Espanyol que segueix 5è, però era una oportunitat per seguir la lluita d'Europa, de la Champions, que recordem que Espanya aquest any té tota la pinta que només seran els 4 primers classificats. I ara en descens tenim a l'Oviedo com a 20è, el Llevant, que el segueix, i el València. El València que està en zona de descens. Però ja li passa cada temporada una mica. A mi em sap greu, O sigui, si el València arriba a descendre em sabria greu i tot, perquè a més estan acabant, o sigui, ara mateix estan construint l'estadi nou, ja per fi després de 20 anys, i que és un equip històric d'Espanya gran. Entre Girona i València, qui vols que baixi? Girona. Jo València, tio. Jo València. Jo tenia un equip de primera aquí. Ho has tingut molt clar, jo no sé què dir, És que a mi no m'agrada el Girona. Ja, bueno, però a mi tampoc m'agrada València. Doncs m'assegurançava. Nil, tu què opines? Jo és que... 2 contra 2, desempates. És que hi ha un hàndicap. El meu ídol ha sigut sempre des de petit Villa. Si el meu cosí ara diu decidir si el Girona o el València descen i anem 2-2, tu desempates. Qui descen? El València. Mentider. Ben fet. Jo crec que ens don més... Ets un mentider. Si és per l'elàstica, sí, ens don més salsa.
Aquí sempre ens agrada comentar el Girona. El teu cor... No, amb el meu cor vull que baixi el Girona. Doncs ja està. I de tant en tant anar a veure un partit a Montilivi bé. Clar. Però pots anar a veure l'Oviedo l'any que ve. Un experiment. Segona, no, d'esto. En fi, nois, avui anem una mica curts de temps. Ja sabia que passaria això. Al final són 3 setmanes sense programa. Hi ha moltíssimes coses. Van sortint coses tota l'estona. Sembla que hem fet el programa i pim-pam, pim-pam. Però la que hem de tocar sí o sí abans d'acabar, no sé si tindrem temps de fer la màquina, esperem que sí. Molt ràpid. Tema Xavi Alonso. Em dóna a riure perquè és que el substitut, a veure, no sé, igual per la salsa. Igual això és un clip el clip de l'any i et quedo retratadíssim, però no sé, a veure, Arbeloa, nois. Era el del B o no? Sí, Era el del Castilla, sí. No, i la gent i, bueno, els mitjans de Madrid en parlen bé, no? Però és com que si fos el nou... Però és que Arbeloa va entrenar a Mambo Futbol Club, que era on jugaven DJ Mario, Papi Gavi i companyia. Per tant, no sé què vols que t'ho digui. Hòstia, dada que no me'n recordava. Sí, sí. Pues jo vinc a portar una dada del tema de Xavi Alonso. A veure. I és que, i de fet em sembla bastant heavy, en els primers 34 partits com a entrenadors del Barça i Madrid, tant ell com Hansi Flick han fet 24 victòries, 4 empats i 6 derrotes. I se l'han fumat. O sigui, té les mateixes dades Hansi Flick Fareu fora Hansi que Flick, Xavi. No, però no aquest any, No, Hansi en Flick els l'any teus passat. 34 primers partits com a entrenador del d'acord, Barça. d'acord. Jo aquí veig una diferència, i és que els 24 partits que ha guanyat Xavi Alonso són jugant molt normalet, molt justet. Sí, sí, no, i els però jo- 24 partits que va guanyar Hansi Flick van ser de... A mi em va convèncer. d'UPA. Sí, perquè de les 6 derrotes van ser rares. Tu, escolta'm, tenim un entrenador nosaltres que surt a una final contra el Madrid amb 5 defenses Fora. i torna caminant d'Aràbia, eh? Sí, sí, sí. Vull dir, T'ho compro. hòstia, tio, estaríem aquí dient, bueno, Arribem vam a- competir, que guai, De fet, hòstia, Escolta'm, no ens han encardat 5. arribem a jugar contra el Leverkusen del senyor Xavi Sí, Alonso. Però és no perdem així. És a dir, Flick el bo que té, o sigui, el bo que té el Barça és que tu el reconeixes. Xavi Alonso, tu no tens ni puta idea com jugarà el següent partit. No saps si serà un partit que jugarà Estic amb tu. amb el rombo, si jugarà amb el 4-3-3, si jugarà amb... No ho saps. Llavors, Flick serà com sigui. Però Flick juguem contra el Morirà Leverkusen amb les seves i idees. mor amb lo seu. Sí, però em refereixo que I això és bo. això dels 5 defenses t'arriba a pillar aquell Leverkusen amb els 5 defenses i la plantilla que tenien i cuidado. Ja, però el Leverkusen no era 5 defenses. I no és el Real Madrid, bro. tio. O I no és sigui, el Real Madrid. No sé, jo... La veritat és que crec que a dia d'avui han agafat més pes encara les paraules de Guardiola de que me con la suya, Sí, sí, tant. i al final ha mort sin mear con la suya. Ha mort amb la pitxa. Crec que aquest és el l'ombro. titular i de fet demà en els diaris el veurem. Per mi el que ha quedat més clar és que no ha canviat per res amb l'estil d'Ancelotti. O sigui, No. no hi ha hagut cap canvi. Clar. També us dic, Automatismos. a la vegada, i crec que Ancelotti no, perdó, ja se'm va venir a la cabeza. No, qui de veritat penso que és la víctima aquí és Xavi Alonso. Sí, sí, totalment. I crec que estem tots d'acord que és que un jo crec, marrón. jo crec que el problema no el té el vestuari. El Madrid, el problema del vestuari, dic, no el té l'entrenador. No, ni Que de va, conya. que va. El té amb les 2 vaques sagrades, que n'hi ha un que ara resulta que no fa passillos perquè es diu Kylian Mbappé, i tens l'altre que per mi va fer un partidàs ahir. Sí, no, Els no. Vinícius. Sí, sí. Jo crec que la imatge d'ahir, o sigui, la imatge d'ahir és una la imatge aquesta que hem dit abans, Sí, de jo crec que Florentino que Mbappé no. li diu, tu, fora, i el tio diu, vale, mostra clarament que tu no ets el líder del No, vestuari. jo crec que Florentino quan va veure la defensa aquesta va dir per aquí Bueno, no, sí, sí, per aquí no. No ho sé, jo ja us dic, jo crec que Xavi Alonso és un gran entrenador. També pot ser que el volguessin fer fora ja contra el Celta 6 i van pactar Clar, tu. esperem. Si guanyes la Supercopa... De fet ho vam dir aquí en l'últim programa, fins que perdi, anar allargant la... Sí, sí. no, Va, de ja, fet, perdó. l'editorial que he borrat deia això, deia que la part bona del Barça és que ara Xavi Alonso estaria anant al precipici, caminant pel precipici cada partit, saps? Sí, I això sí. és bo pel I al final ha passat que literalment ha perdut ha un dado partit. un pas al frente, eh? Però és això, jo crec que Xavi Alonso ha demostrat, sobretot en el tema del Bayer Leverkusen, que és un gran entrenador, que és capaç de canviar una plantilla i la dinàmica d'un equip, però no se l'ha deixat treballar, ell ho va intentar, no ha pogut, perquè realment no pots criticar la seva feina quan realment a programes com El Dia Després no pararan de sortir constantment imatges de Xavi Alonso demanant a Vinícius que sisplau s'esforcés amb la pressió, es girava, es rebotia. Xavi Alonso no sabia què fer més. Sí que és veritat, Cristian, que li han portat molts fitxatges Això sí que és veritat. que això en el Barça no ho pot... No, ha pot tingut una permetre. molt bona oportunitat Ah. i estic amb tu i crec, lògicament, Xavi Alonso no el pots aprovar Però a jo la crec seva que dels etapa. fitxatges
no n'hi ha cap que estigui fent un mal rendiment. Mastantuono. No, Bastant no és un vale, però... Ara que el venien com el nou I Lamine. Hausen compta... Sí. Te compro Álvaro Carreras 100%. A mi és que m'agrada Carreras, molt. a mi m'agrada Sí, molt. Sí. Sí, menys rematada des de l'àrea petita. Exacte. És molt, és important. molt difícil, en aquell moment, situació de partit... Però això, jo crec que és un entrenador amb unes idees clares, l'equip no l'ha volgut acompanyar, no han tingut aquest feeling que ha de tenir entrenador en plantilla, que té flic amb el Barça, que sembla el pare de tots aquests nois, i per tant no ha acabat de funcionar. Veurem el Arbeloa, espero no menjar-me les meves paraules, però la veritat és que no pinta gaire millor, jo què sé, no. Primer hem de saber si és un entrenador pont fins a final de temporada o si és Sembla un que no, projecte. jo crec que no ho sé. També hi havia Raúl aquí, que Raúl també porta temps allà entrenant Està als juvenils, no? Vull dir, Ja em veig a venir el no, estamos en construcción, ja veuràs. Home, nosaltres també ho hem dit, això, eh? Sí, Però no amb una ho estàvem de plantilla veritat. de 1.000 milions, Ho estàvem de també veritat. us ho dic. Amb els fitxatges d'Aubameyang i Lama Traoré. No ho sé, tindrem l'oportunitat de veure com li va al Madrid durant aquesta setmana. Recordem, el Barça juga contra el Racing i després partit molt complicat a Anoeta contra la Reial Societat, partit que comentarem lògicament aquí el dilluns que ve. Per tant, esperem que guanyem i ho comentem bé aquí, a l'Elàstica. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!